Bon dia i benvingudes a la primera xerrada d'aquest cicle de webinars que ha organitzat el Centre de Vida Independent. Soc en Gabriel Liesa, fisioterapeuta en l'àmbit de la gent gran i col·laborador del Centre de Vida Independent. Avui parlarem de com fer de casa meva un lloc actiu i segur. De fet, aquesta xerrada pertany a tot un cicle de xerrades que estan organitzats pel Centre de Vida Independent i que són un cicle de 6 xerrades, en el qual l'objectiu principal és compartir coneixement respecte a com podem fer la cura dels nostres familiars a la seva llar, fent que aquesta llar també sigui un lloc actiu i segur. Aquest cicle de webinars està subvencionat per la Generalitat de Catalunya i, com us deia, serà cada 2 dilluns. Molt bé. Què és el Centre de Vida Independent? Qui és aquesta organització que ha creat aquests webinars? Doncs és un centre que recrea i fa veure que és com si fos un pis completament adaptat i ple de productes de suport, pensat com un espai de valoració per veure quina és la funcionalitat de les persones, quines són les seves capacitats per tal de poder prescriure quin és el producte de suport més adient i també ensenyar a utilitzar. És una entitat creada per diversos professionals, fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals, logopedes i tot un equip assistencial que dona suport a aquests professionals per tal de fer que la vida de les persones pugui ser millor a casa seva. Molt bé, anem a centrar-nos en el que és el webinar d'avui. Parlant de com podem fer que la nostra casa sigui un espai segur i actiu per nosaltres. La idea és fer aquest camí que veieu aquí a la pantalla d'una mica parlar una mica per sobre què és el moviment i què és la funcionalitat, què té a veure amb això, amb l'envelliment actiu, com d'importants són les activitats de la vida diària i, sobretot, continuant-les fent el màxim temps possible. I per això existeixen les coses que són els productes de suport, les adaptacions, que fan que la persona pugui continuar fent aquestes activitats de la vida diària i veurem exemples de com podem fer que aquest entorn nostre, la nostra llar, pugui ser aquest espai que dèiem actiu i segur. Obrirem un torn de preguntes que, si voleu, podeu participar. Veureu que a la vostra pantalla, a la part inferior, apareix un cor que posa reaccions. Si cliqueu allà, quan obrim l'espai de preguntes, veureu que apareix una frase que diu levantar la mano, cliqueu, i llavors jo us veuré i llavors us podré donar pas i activar el micròfon. Molt bé. Per últim, comentar-vos que aquest webinar i tot el cicle serà gravat, per això vosaltres no us veieu, no sortiu les vostres imatges, i passat uns dies el penjarem a la nostra web, per si el voleu tornar a consultar, o si us ha semblat interessant, podreu compartir amb totes aquelles persones que considereu. Molt bé, doncs som-hi, anem cap allà. Parlàvem de la funcionalitat i del moviment. De fet, les persones els éssers humans som éssers pensats per moure'ns, pensats per ser actius. Per això som persones que tenim relacions, ens relacionem amb altres, nosaltres, ens relacionem amb l'entorn també, tenim aficions, tenim oficis, desenvolupem diferents tasques, i una de les tasques que desenvolupem són les activitats de la vida diària. Aquestes activitats de la vida diària, que hi ha activitats de la vida diària bàsiques, instrumentals, les bàsiques les fem a casa. De fet, són les que coneixem com el fet de moure'ns, desplaçar-nos per dintre de la llar, el fet de vestir-nos, la higiene personal, el comunicar-nos o el menjar. Són activitats que ens fem pròpiament i les que ens donen sentit i les que ens donen autonomia. I com us deia, majoritàriament les estem realitzant a casa. Qui és el responsable de fer tot això? Quin és el mecanisme que fa que jo pugui fer totes aquestes activitats? Doncs és el nostre cos. El nostre cos i concretament el que s'anomena el sistema neuromusculoesquelètic, que és el sistema nerviós, aquí representat a la imatge que veieu amb un cervell, el que és tot el nostre sistema muscular, tots els nostres grups de músculs i també el nostre esquelet. Quan jo vull aixecar-me del llit, hi ha una ordre que es genera dintre del meu cervell que envia un missatge a tot el que és el sistema muscular perquè s'activin els diferents grups musculars i permeti
que jo m'aixequi fent que em mogui el meu cos. No? Al mateix temps que jo estic movent el meu cos, les articulacions, el moure's, les diferents posicions que creix el meu cos, el meu esquelet, envia una informació al cervell per dir-li i aquella ordre que tu m'has donat ja l'he aconseguit, ja he fet que el meu cos s'aixequi. Què vull dir amb això? En que qualsevol activitat que nosaltres estem fent està intervenint totes aquestes tres parts. Si jo aixeco una cama, si jo canvio de posició en el meu seient, estic enviant una ordre al cervell, que envia una ordre als músculs. Si jo, de fora, a la persona que jo estic cuidant, li demano que participi d'un moviment o que faci determinada cosa, això li arriba una informació que el seu cervell interpreta i envia una informació a tot el que és el sistema muscular i el sistema ossi. Per tant, sempre que jo estigui fent una activitat a casa, estaré activant tot el que és el meu cos. I no només el meu cos físic, sinó també les que té a veure amb tot el que és les meves emocions. El fet de que jo pugui continuar realitzant determinades activitats és el que fa que jo em senti millor a mi mateix, no? Una mica és aquesta la idea. Per tant, si jo fomento que la persona que jo estic cuidant o jo mateix fomento realitzar les activitats de la vida diària, el que estic aconseguint és mantenir la meva autonomia. Mantenir la meva autonomia significa el fet de poder decidir jo el màxim temps possible. El fet de que si vull aixecar-me de la cadira, m'invento, per anar a l'habitació, que ho pugui continuar fent, això em fa sentir autònom, prendre la decisió. I per tant també em fa sentir millora el que és la meva autoestima i per tant també la meva dignitat. Amb la qual cosa, tota acció que nosaltres fem amb les persones que cuidem per fomentar aquest moviment, aquesta activació, en definitiva, és tot un treball, com dic jo, entre cometes, terapèutic. El que estem fent és no només activar el nostre cos, sinó també estem activant totes les nostres emocions i la nostra autoestima. Clar, què és el que passa? Que tothom té un procés d'envelliment, no? Nosaltres naixem i després anem desenvolupant-nos, anem creixent i això fa que al llarg de la vida van apareixent diverses alteracions. Aquest procés d'envelliment sempre conclou amb determinades alteracions a tot el que és el nostre sistema muscular, els nostres ossos, el nostre sistema nerviós, que bé aquest procés pot ser biològic, que és el que s'entén com a envelliment biològic, un envelliment normal, amb unes alteracions determinades, o bé un envelliment patològic, que és arrel d'una patologia hi ha determinades alteracions que s'acceleren o augmenten. Això significa que en qualsevol procés d'envelliment apareixerà una alteració abans o després. Per tant, hem de tenir en compte aquestes alteracions, una, per prevenir-les, fer tot aquest envelliment actiu al llarg de tota la meva vida, no esperar als 65 anys jubilar-me per tenir una vida activa, sinó ja tenir una vida activa i moure'm per poder fer aquesta prevenció. I l'altra és el fet de poder utilitzar productes de suport o poder utilitzar adaptacions, fer que el meu entorn sigui més fàcil, per dir-ho així, sigui més amable, perquè jo pugui continuar movent-me malgrat les possibles alteracions que tinc. Per això apareixen el que nosaltres diem productes de suport i adaptacions, que com podeu veure a la imatge ja és tot un seguit de possibles, des d'una mirilla digital per poder mirar amb seguretat qui m'ha picat a la porta, des d'un estri que es diu posamitjons o posamitges que m'ajuda a poder-me posar els mitjons per mi mateix, un caminador, que aquest segur que el coneixeu, que m'ajuda a poder-me desplaçar amb seguretat quan i com vull, o, per exemple, la darrera imatge, que és una adaptació del bany. Això ho veurem més endavant, entrarem més en detall de cadascuna d'elles, no? Les múltiples possibilitats que existeixen. Però què significa un producte de suport? Què és ben bé un producte de suport? Doncs un producte de suport és una eina o és un utensili que ens ajuda a realitzar les accions o les activitats per mi mateix, d'acord? Des d'una barra que veurem que m'ajuda a poder-me posar a peu, des d'unes pinces que m'ajuda a poder agafar una cosa de terra, qualsevol eina que fa que, amb la meva capacitat que tinc preservada, pugui realitzar una acció. Per això n'hi ha un munt. Hi ha un fotimer de productes de suport per poder fer que la persona es pugui desenvolupar en totes les seves activitats de la vida diària. Per això és molt necessari que existeixi un professional que pugui fer una valoració
de quina és la capacitat que jo tinc preservada per tal de poder prescriure aquell producte de suport i després ensenyar-me a utilitzar. Perquè, com veieu a la imatge, el caminador no és només que em donin el caminador i em puc posar a caminar, sinó hem de veure quin tipus de caminador és el millor, si necessito que sigui de 4 potes o de 4 rodes o de 2 potes i 2 rodes, si ha de tenir seient o no, si ha de tenir fre o no ha de tenir fre, més que res per si la persona té la capacitat d'accionar aquest fre o no, ensenyar a la persona a utilitzar aquest caminador, a com ha de posar les passes, a com ha de fer els girs i sobretot a quina alçada s'ha de col·locar el reposabraços del caminador per poder que la persona el pugui manegar de la millor manera possible. Això cal que hi hagi un professional, un tècnic, algú que ens pugui assessorar i realment ens pugui valorar i concretar quin és aquest producte i sobretot ensenyar-nos-ho. Això ho tornarem a repetir perquè creiem que és molt important. L'altre, fora del producte de suport, és parlar d'adaptacions. I l'adaptació no deixa de ser una modificació de l'entorn, que pot ser de més impacte, com per exemple seria eliminar una banyera i posar un plat de dutxa, per exemple, canviar el gir d'una porta, que això faria que també sigui més fàcil poder accedir en el bany, o una cosa més senzilla, com podria ser, o més accessible, que seria baixar un microones d'alçada o elevar un sofà, posant-li unes potes perquè la persona li sigui més fàcil poder-se posar-se de peu i poder-se desplaçar. Per tant, d'adaptacions també n'hi ha un munt, poden ser més senzilles o més complexes i aquí també compleix el mateix patró, no? El mateix guió de la necessitat que hi hagi algú que ens digui o que ens assessori i ens valori quina seria aquesta adaptació, després ensenyar-nos i veure-la conjuntament que realment m'està solucionant la meva necessitat. Per tant, el que creiem que és important és poder veure alguns exemples, que jo crec que això ens ajudarà molt a veure aquesta diversitat de productes de suport i aquesta diversitat d'adaptacions. Hem agafat un pis de mostra, com podria ser qualsevol altre, que aquí determinaria que, depenent de com és aquest entorn, puc necessitar una cosa o puc necessitar una altra, no? Puc necessitar un producte de suport o necessitaré una adaptació. Això també caldrà veure quines són les meves capacitats, de què sóc capaç de poder desenvolupar. Veiem, si per exemple entrem a l'arrabador, una de les coses que normalment nosaltres quan fem visites a domicili veiem molt si la persona a l'hora d'ambular per la llar va posant les mans a les parets. És una cosa com molt comuna, perquè moltes vegades hi ha aquesta alteració, no? És una alteració molt comuna en el procés d'envelliment, que és l'alteració de la marxa. Llavors, aquesta alteració de la marxa fa que un busqui recolzament amb les mans en la paret. Aquest recolzament amb les mans a la paret no és un començament segur i moltes vegades el que fa és que la persona no tingui la seguretat de desplaçar-se i fa que cada vegada es desplaci menys. La idea és posar, un exemple és posar aquests passamans, aquesta imatge que tenim a l'esquerra, en el qual es veu tots aquests passamans que el que fan és donar seguretat a la persona perquè es pugui agafar amb les mans i desplaçar-se. Aquesta subjecció li dona seguretat i permet que això ho pugui fer moltes vegades amb ell. O l'altre és el fet de poder utilitzar un caminador. El fet que d'utilitzar el caminador és que aquest caminador, una de les coses que hem de veure, que hem comentat abans, que es pugui desplaçar, que li pugui ser útil, que realment estigui ajustat a la seva alçada. L'altra cosa que hem de veure és si aquest caminador pot passar per tot el pis. Perquè si realment tenim un caminador que no permet, per exemple, accedir al bany o no ens permet accedir a l'habitació, no serà un bon producte de suport, no serà una gran ajuda. Necessitarem realment un caminador que permeti que la persona el pugui utilitzar, però a més també permeti poder passar per tota la casa. Com podeu veure, hi ha des de barres que poden ajudar-nos a seguir pujant escales, no? O, per exemple, punts de suport molt concrets, com podeu veure aquí, que és una barra, nosaltres li diem un agafador individual, és un agafador que va a la paret i que permet poder sortir, no?, a l'exterior. Normalment aquests els col·loquem quan hi ha sortides a la galeria o hi ha sortides a la terrassa, que moltes vegades, com que la persona no té punts on agafar-se, deixa de fer-ho. No? I llavors, si imaginem la persona té flors o el que és tot el que és la seva terrassa, si no té aquests punts de suport, no pot sortir
a veure les seves flors i a cuidar-les, no? Que és una cosa que li agrada molt. En aquest punt de suport el que estem aconseguint és que la persona realitzi aquesta acció. Per tant, no només estem facilitant que passi al balcó, sinó que, a més, estem fent que continuï fent una activitat que per ella és molt significativa i que li dona un gran impacte a la seva autoestima, que és cuidar aquelles plantes que sempre ha volgut. No? Sempre anem a buscar no només el fet de que el producte de suport ens ajudi a fer una acció determinada, sinó que aquesta acció determinada comporta d'accions una mica més complexes, però que van en busca d'aquesta activació no només física, sinó també emocional de la persona. Altres estris que ens poden ajudar, que ja havíem comentat, el fet d'agafar coses del terra amb unes pinces, no? El fet de no, moltes vegades, amb el pas del temps, ajupir-nos per l'alteració que podem tenir en el maluc, fa que no puguem fer-ho i a vegades se'ns cau una cosa i no la podem agafar i queda molta estona allà i al terra, i ostres, nosaltres som persones que ens agrada tenir ordre i si no, i veiem allò i ens posem nerviosos i fins que no arriba algú i ho treu, doncs passem una mala estona, no? Bueno, doncs amb aquestes pinces ho podem solucionar. I no només això, sinó que també són pinces que ens poden ajudar perfectament a vestir-nos, no? És una altra eina que fa que jo pugui prendre decisions per mi mateix i que no depengui tant dels altres. O, per exemple, seguretat, no? Quantes vegades el fet de no saber qui pica a la porta fa que a vegades fem accions una mica imprudents, perquè bueno, sempre tenim aquesta necessitat d'obrir, no? I de saber qui és, no? Llavors, el fet de posar aquestes mirilles digitals que veieu a la porta, són unes mirilles que van amb un botó i és com una espècie de càmera, no grava, és una espècie de càmera i em permet veure una visió bastant ampla de qui està picant, no? De l'escala. Una qual cosa ens dona molta seguretat a l'hora de voler obrir. I ja pot ser que ho vegi tant estant de peu com també estant en una cadira de rodes. No? També facilita el fet de poder accedir, de poder veure qui pica a casa. També tenim des de sistemes d'interfonos, des de sistemes d'alarmes. Aquest és un sistema d'alarma que veieu que està posat a fora, que és un tipus de timbre, que el receptor està en el menjador. Per exemple, si vivim en una llar, en una casa on la porta està lluny i ostres, no sentim ben bé quan piquen a la porta, aquest sistema d'alarma, que abarca una zona bastant ampla, fa que jo piqui i al picar em sona on jo passo la majoria del temps. No? No qual cosa això fa que jo pugui sentir qualsevol persona que em vulgui venir a veure. Si ens centrem en el que és l'habitació, aquí també tenim molts tipus de productes de suport i adaptacions que ens poden ajudar a que la meva casa sigui activa i també al mateix temps sigui segura, com per exemple una brana curta. El que veieu a la imatge de la vostra dreta és una brana que va entre el que és el matalàs i el somier i permet que la persona es pugui aixecar d'una manera molt més segura i d'una manera molt més activa. Normalment, amb el pas del temps, tenim tendència a aixecar-nos del llit perquè ens costa fer aquesta incorporació agafant amb les mans, ens agafem el cantell del matalàs o normalment sempre ens agafem el cantell de la taula de nit, de la tauleta de nit. Clar, són aparells o són estris que no estan pensats per poder ser agafats i poder fer una força amb les mans, no? En canvi, aquesta brana sí que està pensada per això, amb la qual cosa fa que sigui més fàcil aixecar-me. Si és més fàcil que m'aixequi, ho faré més vegades. Això ho comento perquè moltes vegades passa o tenim la idea de que un producte de suport el que farà serà que la persona deixi de fer coses. No? Ostres, no li poseu tan fàcil perquè si no necessita fer com més esforç per... No? Volem que la persona s'esforci i que li costi una miqueta perquè així guanyarà musculatura. Nosaltres anem a una cosa completament contrària, no? Fem una mica 180 graus. No, anem a fer-ho fàcil perquè ho faci moltes vegades al dia, que és la idea, poder realitzar les coses, les activitats amb un producte de suport que permeti poder-ho fer sovint, perquè quantes més vegades ho faci, més vegades s'activa la meva musculatura, més vegades es mou el meu esquelet i sobretot més vegades apareixen interaccions en el cervell, no? Que és el que ens ajuda i ens interessa molt per tot el que té a veure amb tot el tema de la cognició. Tenim aquesta brana, com tenim ja en casos en què la persona li costa molt de desplaçar-se per si sola, tenim productes de suport com són les grues, la grua de pedestació seria la grua de la vostra esquerra, o la grua de cistella, que és la grua de la vostra dreta, que insisteixo, estan pensades pels usuaris.
per les persones a qui cuidem, no tant pensades també per nosaltres, perquè el fet de realitzar les transferències amb aquest tipus de producte de suport és realitzar una transferència que és segura, és una transferència que també podem fer que ells participin d'ella, sempre amb una bona formació a l'hora d'utilitzar la grua. Sempre requerirem una formació i una valoració per determinar quina és la grua adequada per poder-ho fer, però sobretot la idea aquesta de que si tenim tot això, si sabem quina és la grua adequada, sabem com fer-la anar, farem que la persona es pugui moure més vegades. La qual cosa, si es mou més vegades, tornem un altre cop, que veieu que sóc molt pesat, que tornem a fer tota aquesta activació. O busquem productes de suport que poden ajudar a donar un bon descans, que realment la persona, quan estigui descansant bé i correctament. Ja pot ser una espècie de coixí, que li diem coixí de recolzament al respatller, que és aquest coixí que veieu a la vostra esquerra, o un cuc, que li diem, que és un coixí que està pensat per fer les transferències, els de cubilateral. Un cop hem fet un de cubilateral, col·loquem aquest coixí, i llavors la persona està més aposentada, està descansant més, després fem el canvi amb el coixí. També una bona eina, un bon producte de suport que ajuda a fer el descans, però que també ens pot ajudar molt a l'hora de fer transferències, a l'hora d'afavorir que la persona surti del llit, és precisament els dits articulats. Tant els dits articulats que només articulen el capçal i els peus, com els dits que pugen i baixen, els dits en carro elevador, els típics dits a l'hospital, que utilitzant aquest capçal m'ajuda a poder-me incorporar i també m'ajuda a poder sortir del llit. No? La idea que aquest llit articulat no només serveix per descansar, sinó també serveix i molt per poder-me ajudar a fer les transferències i a sortir del llit. Taules de doble taulell que se poden apropar molt a la persona quan està asseguda en el sofà o està asseguda en una cadira, fan que la podem graduar en alçada. Com podeu veure, té una part que s'inclina, amb la qual cosa pot afavorir a poder llegir, a poder mirar qualsevol cosa amb una tablet, i té una part fixa on podem posar l'aigua, on podem posar un got, podem posar el suc, amb la qual cosa fem i afavorim, apropem l'oci a la persona. L'oci és una de les coses més importants també a l'hora de fer que la persona s'activi. No? El fet d'aconseguir apropar les activitats que per la persona són significatives, això també ajuda a l'estimulació de tota la seva part cognitiva i també de la seva part motora. Seguim veient aquests elements de descans, com pot ser aquest coixí que podem posar, que hem comentat abans, aquest cuc, o també el que tot té a veure amb llums LED, que són llums que s'accionen per moviment, amb la qual cosa podem assegurar un tram del pis de manera segura per si aquestes nits que ens aixequem per anar al bany, si el bany està lluny de l'habitació, moltes vegades no ens en recordem de picar els interruptors, pugem aquestes llums que amb la presència s'activen, no? La qual cosa fa que creem tot un circuit de llum perquè la persona es pugui desplaçar de manera segura. Vestir-nos, com us comentava abans, el posamitjons, aquest estri que serveix i que va molt bé per poder col·locar-nos per nosaltres mateixos els mitjons, és senzill però requereix d'una formació, requereix que un cop nosaltres prescrivim i ensenyem a la persona, li portem el producte de suport, en aquest cas el posamitjons, li ensenyem a utilitzar. En el bany tenim diferents productes de suport i sobretot diverses adaptacions, com pot ser tot aquest sistema de barres que heu posat. Nosaltres sempre deixem aquesta foto que posa inicial, que és aquesta barra amb ventosa enganxada a la paret, perquè és l'exemple del que no hem de fer. No hem d'utilitzar branes amb ventosa, perquè aquesta ventosa amb la humitat deixa de ser adherent, amb la qual cosa quan jo agafo i faig força em puc quedar amb la barra a la mà i jo i la barra ens anem al terra. No? Tota barra ha d'anar enganxada en cargols a la paret i veure quina és la necessitat o quina és l'inclinació, la col·locació de com ha de ser aquesta barra. Si l'hem de posar horitzontal, si l'hem de posar inclinada, si l'hem de posar vertical. Això anirà depenent de quina és l'acció, de com realitza l'acció la persona. Potser la persona s'agafa i fa força cap avall, amb la qual cosa sí que és interessant posar-la vertical, o l'hem de posar obliqua, perquè així la persona, com que estira endavant, li afavoreix a poder-se agafar i posar-se en peu.
no és la persona que fa l'adaptació que decideix on col·locar la barra, sinó que és l'acció que realitza la persona la que a nosaltres ens ajuda a l'hora de determinar on posem aquest producte de suport. El fet de les mampares, les famoses mampares, que nosaltres no som massa partidaris de les mampares perquè et treu mobilitat. Realment sí que el que fan és parar l'aigua, i això ho fa molt bé. Nosaltres fem més un sistema de cortines que ens ajuda molt a l'hora de poder-nos desplaçar més lliurement i també el fet de poder facilitar el col·locar les barres. Si veieu la imatge de l'esquerra, el fet de que la mampara s'obri cap a dins fa que no pugui haver-hi una barra dintre. I com que no fa que hi hagi una barra dintre, aquesta manera d'entrar fa que sigui complicada, que no sigui massa segura. En canvi, a la imatge de la dreta tenim aquesta barra, que és una barra batible, que pot permetre que la persona pugui entrar i un cop a dintre es pugui entrar i sortir de manera molt més segura. No? O, per exemple, estris que ens ajuden a poder facilitar el pas, per exemple, a una banyera. Si veieu la foto que posa al final, el que hi ha és com una espècie de seient, que és una taula de banyera. Aquesta taula de banyera nosaltres quan la prescrivim, normalment també prescrivim amb una barra, com veieu que és on s'agafa el senyor. Això què permet? Poder seure i un cop assegut poder passar els peus a dintre de la banyera. I estic a dins de la banyera i em puc dutxar de manera segura. Veieu que abans el senyor tenia que fer virgueries, que quan som joves les podem fer sense problemes, però que tampoc ens treu de la possibilitat de caure, quan ens envellim ens costa una mica més. Per tant, anem a fer-ho fàcil, anem a fer-ho que entrem i segurament també fa que ens puguem realitzar aquesta acció més sovint i de manera més segura. Aquí veieu un altre exemple, no és una taula de banyera, en aquest cas el que hem posat és una cadira giratòria. És una cadira que va amb una palanca a sota, que fa que quan jo aixeco la palanca, la cadira gira. Una cosa, la cadira gira i em facilita poder fer el gir i poder entrar a la banyera. Normalment, aquest tipus de cadira el posem amb persones que necessiten una altra persona per fer la higiene, però que podem continuar entrant a la banyera de manera segura i poder-ho fer de manera sovint. Estris que ens ajuden per la higiene personal, com poden ser tant unes pinces tant una esponja amb manall llarg, que és la imatge de l'esquerra, o, per exemple, una pinta amb manall llarg, com és el fet de la imatge de la dreta, que són estris pensats perquè nosaltres fem la nostra higiene. No? Portem molts anys fent-ho, llavors quan ens fem grans i hi ha algú altre que ens ajuda a fer aquesta higiene, quan més temps la puguem fer nosaltres, per la nostra autoestima, com sempre, i també per tot el que és la mobilitat, sempre serà molt més que benvingut. Per poder aixecar-nos del vàter, per exemple, des d'una barra, com podeu veure a la part esquerra, que està pensada per poder facilitar el fet de posar-me a peu, com una alça de vàter, que n'hi ha de diferents tipus. Hem de veure quina és la més adequada, no només d'alçada, sinó per la forma del vàter i també per la forma que té la persona d'aixecar-se. En aquest cas, la persona li hem posat una alça de vàter en reposabraços perquè la seva forma d'acció és arrepenjar-se en el reposabraços i tirar-se cap endavant. No hi havia possibilitat de poder col·locar cap barra que li facilités el moviment tal com ella la té après i el que hem trobat és aquest sistema que li ajuda a poder-se aixecar d'una manera segura i eficient. Aquí tornem a veure un altre exemple d'aquestes transferències, amb aquestes alces de vàter que facilita també el fet de poder accedir per tot el bany, o estris com veiem la pinta, o com el del mig, la figura del mig, que és un bidet portàtil, és un bidet que va enganxat a lo que és l'aixeta, però que després, la part final, té un dispensador que jo puc apretar de manera senzilla i puc fer-me la higiene sense tenir que estar asseguda directament al bidet. Parlem del bidet perquè el bidet, com, a diferència del vàter, no té unes alces perquè estigui més dret, que estigui més alt i poder jo accedir. Això no existeix, amb la qual cosa és complicat. Llavors el que busquem són alternatives, com pot ser aquesta i d'altres que existeixen, que facilita el fet de que jo pugui fer-me la higiene com la faig al bidet, però fer-la, per exemple, des del vàter, si arriba, amb la qual cosa ho faig més segur i també, insisteixo, ho fem més vegades.
O el tema de la llum. Moltes vegades el tema de la llum i el tema de les alçades. Depenent de com està col·locat el mirall, depèn de quina llum hi hagi, ostres, a mi em costa veure'm, no m'hi veig bé. Si vaig en cadira de rodes, normalment els miralls em queden a dalt. Ostres, anem a baixar els miralls o anem a fer miralls que siguin més grans perquè jo em pugui veure tant si estic de peu com si estic assegut i no a col·locar llum per poder facilitar aquest de la meva visió i sobretot d'aquesta autocura, no? El fet que quan nosaltres ens arreglem ens estem cuidant de nosaltres mateixos i això és una cosa que a un mateix li fa sentir molt bé. A la cuina, com en el bany, en el dormitori, en el rebedor, també hi ha gran quantitat de productes que ens poden ajudar que nosaltres continuem fent les tasques de la cuina, com per exemple ser obrir pots. Aquí a l'esquerra tenim un pot d'aquests de vidre, que moltes vegades, com que venen amb l'aire tancat, costa molt d'obrir, a vegades anem posant el ganivet, anem posant la cullera per fer força i que surti una mica l'aire, tot això costa molt de manegar amb el procés d'envelliment, normalment tenim alteracions en el que és la mobilitat de les mans, no podem agafar bé les forquilles, no podem agafar bé les culleres. Existeix un obrepots, que és com una espècie d'obrepots d'aquests que treuen la xapa, per exemple, de begudes com la Coca-Cola, però el que fa és treure l'aire. Amb un petit mecanisme de palanca, allibera una mica l'aire i fa que puguem obrir el pot d'una manera més senzilla. I podem obrir el pot amb el que veiem al costat, que són com una espècie de silicona que ofereix una gran resistència, que amb una mica de força per part nostra permet poder obrir des d'aquests pots de vidre si hi ha entre l'aire o les ampolles d'aigua. Aquestes ampolles d'aigua que acaba la rosca, que és com difícil de girar, amb aquestes silicones ens permet poder agafar-la bé i amb poca força girar-la i obrir-la. Què passa moltes vegades? Que deixem de fer les coses perquè ens cansem. El fet d'estar de peu és una acció que, amb el pas del temps, ens costa mantenir. I moltes vegades per cuinar el que necessitem és temps. Llavors el que busquem amb aquest tipus de cadires, que podeu veure que hi ha tant la senyora com el senyor que estan asseguts en cadires diferents, en tamborets, ens permet això, poder estar asseguts a la cuina, ja sigui per rentar els plats a la pica de mans o per estar davant dels fogons i fer un bon caldo per dinar, la idea és que jo estigui assegut, segur, tranquil, i que pugui continuar realitzant aquesta acció. No? L'acció del cuinar, a més, és una acció que per cognitivament és brutal, no? Perquè haig de fer tota una sèrie d'accions prèvies, no? Que és preparar tot el menjar, pensar com l'haig de fer, després resseguir-lo i després servir-lo. Una cosa és una acció, el fet de cuinar, que cognitivament és molt, molt, molt potent. I a la sala d'estar ens trobarem des del que us comentàvem, el fet d'alçar el sofà, alçar la butaca. Veieu que aquesta senyora de la vostra esquerra té unes alces que fa que estigui aixecat al sofà, amb la qual cosa li facilita el fet de posar-se de peu. Si aquest sofà no estigués tan aixecat, potser necessitaria d'algú que l'ajudés a aixecar, o potser, com que li costa tant, ho vaig deixant. I si ho vaig deixant fa que la meva musculatura perdi força. Si la meva musculatura perd força, em moc menys. Llavors entro dintre d'un circuit que el que intentem eliminar-lo és o bé amb aquestes alces o bé amb el coixí que veieu de la senyora a la dreta, que el que fa és aixecar. Aixeca i aleshores a l'aixecar no haig de fer tanta força per posar-me de peu, en la qual cosa puc posar-me de peu més vegades al dia. O tot el que té a veure amb la comunicació, el fet d'escoltar la trucada, de poder veure qui em truca, de poder trucar d'una manera senzilla, de poder veure, potser no només sentir, sinó veure que m'estan trucant. Tot això de tota una sistemàtica, de tota una sèrie d'aparells, cada vegada més en tot el que són els avenços de la tecnologia, que fa que sigui més fàcil o sigui més fàcil poder fer que la persona tingui accés a la comunicació, no? I tingui accés a poder-se relacionar amb el seu entorn, no només de fora de casa, sinó també de fora. Càmeres i sistemes d'alerta i de vigilància, que la càmera, la idea no són càmeres de control, sinó són més aviat càmeres d'avís. El que busquem és, ostres, si per exemple la meva mare fa més de 8 hores que no s'ha aixecat del llit, que em pugui avisar que no s'ha aixecat del llit. No? Té tot un sistema de domòtica, de domatització, mitjançant sensors de moviment, mitjançant tot el que és càmeres digitalitzades,
que permet això, poder continuar amb la rutina de la persona i si la persona no està seguint aquesta rutina, poder-me avisar que està passant quelcom. I el que és el menjador passaríem a el que és tots els estris que n'hi ha un fotimer, per tot allò que pot ajudar a que la persona continuï menjant per si mateixa. No es veu massa bé la imatge de l'esquerra, però el que té el senyor a les mans són una forquilla i una cullera adaptada. Vol dir que té el mànec més ample, amb la qual cosa facilita que jo la pugui agafar, i a més està torçat. O sigui, tant la cullera com la forquilla estan torçades per poder facilitar l'acció d'apropar-me al menjar a la boca. Això també faria que potser a l'hora de menjar, com que estic agafant bé l'estri, estic agafant bé la forquilla, estic agafant bé la cullera, potser no necessitaré un pitet. No necessitaré un pitet perquè no em tacaré. No? Moltes vegades el fet de posar pitets hi ha gent que ho refusa molt, que no li agrada sentir-se amb aquella sensació del pitet. Hem de veure què és el mecanisme que pot afavorir a que no es taqui i llavors veure'l i aprofitar-lo. No? Com per exemple aquest cantell del plat que està a la imatge del mig, que està pensat per poder portar el menjar cap a un cantó i agafar-lo, en l'hipotètic cas que només pugui utilitzar una mà. No? Tant aquest plat com els plats de la dreta tenen una cosa blava, veieu que hi ha com una espècie de llençol blau. Això és una tela antilliscant. Això el que fa és que quan jo poso el plat aquí sobre, el plat no es mou. Perquè moltes vegades, quan posem els plats i fem força, els plats es desplacen. Al quedar-se quiet, això no es desplaça i em permet poder fer l'acció de manera autònoma. I, per últim, el que veurem seran exemples d'arranjaments, exemples d'adaptacions que es poden fer a la llar, no? Concretament en el que és el bany. Aquí us posem casos, doncs, per exemple, a l'esquerra, a l'inici, aquestes banyeres que estan ficades molt cap endins, quina solució vam poder trobar. La solució, insisteixo, no és només fer el canvi de la banyera pel plat, sinó és veure a la persona, veure com es desplaça, veure què és el que necessita i a partir d'aquí li fem les adaptacions que també l'entorn permeti, perquè moltes vegades el fet de posar plats té a veure molt amb les tuberies, té a veure molt amb els desaigües, veure si ens permeten poder jugar amb l'alçada, que a vegades no és tan fàcil. I bueno, però la idea és aquesta, el fet de fer una banyera que, com podeu veure, no estàvem utilitzant perquè la persona no podia entrar i aquí no es pot col·locar cap producte de suport com el que hem vist abans d'una cadira giratòria o una taula de banyera, això aquí no és possible. En canvi, creem un espai segur i accessible, que és la idea. Per exemple, en aquest senyor que tenia una banyera que tenia que aixecar-se d'aquesta manera per poder entrar, era una banyera complicada perquè les parets també ho eren, i també estava amb una malaltia que el que feia és que anava a progressar, això és una de les coses que també mirem, no només fem una foto actual, sinó quan fem un arranjament o fem un producte de suport també estem pensant en què pot ser que vingui en el futur. No? I llavors la idea és fer aquest espai que hem fet tan accessible que en el cas que en un futur, arrel de la seva patologia, necessités entrar a una cadira de dutxa amb rodes, ho puguem fer perquè tenim el plat arran de terra. O el fet d'aquests espais amb empares i plats elevats, no? que fan molt la dificultat de poder entrar. Aquestes cadires que moltes vegades busquem solucions per poder accedir i moltes vegades són solucions que no són massa bones, com per exemple aquesta cadira que veieu a l'esquerra, que no és una cadira pensada per la dutxa, ni és una cadira pensada per qualsevol persona que vol realitzar una higiene. En canvi, el resultat de la dreta, com podeu veure, hem fet un espai molt més accessible amb una taula, amb una cadira de banyera pensada, una cadira de dutxa, perdó, pensada perquè realment es pugui ser utilitzable amb aigua. I per últim, la creació de tot un espai. No només és el fet del plat i la banyera, sinó, com podeu veure amb la diferència de la imatge de l'esquerra i la dreta, a la dreta vam eliminar el bidet, vam eliminar un armari que hi havia a l'esquerra, es va canviar la banyera per un plat de dutxa i això va fer d'un espai on la persona, si entrava, li costava molt desplaçar-se i gairebé no podia realitzar, a poder entrar amb el caminador. Com podeu veure, el caminador està dins, hem pogut utilitzar el caminador, col·locar-lo allà, amb la qual cosa la persona
té una accessibilitat molt més clara a l'hora de poder accedir al bany i aquesta accessibilitat molt més segura. En definitiva, el que és l'eix central és aquesta visita de valoració. El fet el que hem volgut fer amb aquesta xerrada és veure com de productes de suport poden haver-hi, quantes adaptacions poden haver-hi. Tenim accés a, com diem, a Wallapop, a Amazon, hi ha tota aquesta sèrie d'internet que ens pot beneficiar i ens ofereix molts recursos, però que el que és important és poder definir quin és el recurs més adient. I per això necessitem la valoració d'un professional, sigui fisioterapeuta, sigui terapeuta ocupacional, sigui logopeda, no? Personal sanitari qualificat, per poder, primer, veure quina és la necessitat de la persona, veure jo, com a tècnic, quina és la necessitat, però també saber i conèixer de primera mà i posar en rellevància la necessitat que verbalitza la persona, sobretot, i a l'entorn cuidador. Les capacitats, sobretot les capacitats, la idea quan jo ofereixo un producte de suport o una adaptació, haig de tenir molt clar quina és la capacitat perquè la persona la continuï realitzant, i l'entorn, perquè l'entorn, com està disposada la nostra llar, com està la distribució dels espais, marquen molt a l'hora també de determinar quin és el producte de suport que millor puc utilitzar. Fer aquesta prescripció del producte, determinar quins són aquests productes o quines adaptacions són les millors per poder realitzar i realitzar una formació. Tot producte de suport i tota adaptació necessita d'una formació, necessita que expliquem a la persona com utilitzar-lo. Per molt senzill que sigui, per molt simple que sigui, és un estri que no hem utilitzat abans. I per molt que ens diguin, mira, això s'utilitza d'aquesta manera, necessito practicar-ho i necessito que hi hagi algú que em digui quina és la manera correcta i que supervisi que ho estic fent bé. Perquè al final, com tot, els hàbits s'adquireixen fent-los i repetint les coses. Llavors, per molt que implementem, per exemple, m'invento un caminador, si no ensenyem a la persona a utilitzar aquest caminador veient que l'està utilitzant bé, no l'utilitzarà perquè no està acostumada a utilitzar-lo. La idea és acostumar a les persones a utilitzar aquests productes de suport. Molt bé. Doncs, si voleu, obrim espai de pregs i preguntes. Us recordo, a baix, a la dreta, veureu un cor que posa reacciones. Si cliqueu allà, sortirà una frase que posa a dalt levantar la mano. Cliqueu, llavors us busco per aquí i us dono pas. Mentre, si us penseu, si voleu fer alguna pregunta, insistir molt en aquests punts claus de la xerrada d'avui. Nosaltres tenim un cos, som éssers que estan pensats per moure'ns, estem pensats per relacionar-nos, estem pensats per ser actius. Anem a buscar la manera, malgrat el procés d'envelliment, de continuar sent actius el màxim temps possible. I per això estan aquests productes de suport i aquestes adaptacions. Veig que em fan una pregunta pel xat, perdoneu, bones. Podreu enviar el document en PDF a banda de la presentació? Ho pregunto, el que farem segur és penjar. Tota aquesta presentació estarà gravada, i ara si us interessa la deixarem gravada i així podeu accedir. Però si no, ens envieu un correu a info@cbi-bcn.org i us contestarem. Molt bé, gràcies. El que us deia, no? El fet de, amb aquests productes de suport i amb aquestes adaptacions, fer que la persona continuï activant-se, perquè aquesta activació farà que s'activi la musculatura, que s'activi el sistema ossi, que s'activi el cervell, però també l'autoestima de la persona. Veiem el xat, tenim un missatge nou. M'ha encantat com heu fet la presentació, molt visual i ben explicada. Moltes gràcies. Sí, us escric el mail info@cbi-bcn.org. Molt bé, doncs convidar-vos a que d'aquí 2 setmanes vingueu al següent webinar, que creiem que és molt interessant, el 20 d'octubre,
que parla sobretot del tema de com comunicar-nos amb les persones que cuidem, sobretot quan aquesta comunicació està alterada, ja sigui per la comprensió, ja sigui pel fet de parlar, ja sigui perquè hi hagin diverses alteracions que faci que aquesta comunicació no sigui fàcil, que moltes vegades això fa posar molt en tensió tant a la persona com a la persona cuidadora. No? Llavors, creiem que aquesta xerrada serà molt interessant, tindrà el mateix format, o sigui que endavant. I abans de tancar veig que hi ha un altre comentari en el xat, perdoneu, això, aquí els boomers ens costa una mica moure'ns amb això. On podeu comprar els interfons? Els interfons estan el que seria recomanable és abans de comprar que féssiu una valoració. Nosaltres tenim un programa, que això també ho parlarem més endavant, en el cicle de xerrades que es diu Centre Obert. Aquest centre obert nosaltres fem una valoració també totalment subvencionada, amb la qual cosa és cost zero per l'usuari, en la qual cosa podríem veure quina és el vostre entorn i veure quina és la necessitat i veure quin tipus d'interfono podria funcionar bé. Si podria ser aquest timbre de seguretat que us hem comentat o qualsevol altre. I també tenim informació sobre les persones que ja no es poden veure. Teniu prevista una xerrada? De fet, tenim prevista una xerrada en què està pensada per ajudar les persones a moure's. Concretament, de no moure's no tenim una xerrada en concret, però sí que tenim un altre programa que és el programa de cuidadors, en el qual fem una visita de valoració i després 3 dies anem a fer una formació concreta. Tant el centre obert com aquest programa que acabo de dir, la idea és el mail que us acabo de passar i si no, us escric aquí la web, que diria que és aquesta, cbi.org, crec que és. I si poseu en el buscador CBI, Centre de Vida Independent, us apareixerà la nostra web i allà veureu que hi ha diversos apartats, un dels quals és per poder accedir a aquestes valoracions. Només costomo enviar un mail i la nostra treballadora social, la Laura Cortés, es posa en contacte amb vosaltres i res, ens veurem, o jo o algun de les meves companyes vindran i farem la valoració amb vosaltres. Doncs, moltes gràcies, ho deixarem aquí i fins la propera. Que vagi bé.